Fa poc vaig anar a una psicòloga alternativa, o a una alternativa a la psicologia, no sé ben bé. Em va dir que pixava massa per a la meva edat i que això volia dir que inconscientment marcava el territori. Sort que no li vaig dir que també cago molt sovint, perquè això no deu voler dir que marco el territori, sinó que compro el territori directament i trinco. També em va dir que a casa havia de portar els pantalons. A fora no. A fora podia anar amb tanga o amb faldilles. El que això de portar els pantalons en una societat on tots estem d'acord amb el feminisme, no sé pas què deu voler dir. Li preguntaré al meu tiet, que té família vikinga al seu arbre genealògic. Potser es refereix a repartir les tasques, i jo fer tan sols les que requereixen força bruta. Per això, precisament, m'he apuntat al gimnàs. De totes maneres, sempre va bé que em visitin professionals mentals, perquè molt normal no sóc. Fa 20 anys que canto a una coral i jo només moc la boca, i ningú s'ha adonat. Som molts. I hem tingut premis i tot. També fa la tira de temps que em trobo una dona gran amb el gosset a tot arreu. Quin pal! I al final resulta que és un holograma, en període de proves, d'una coneguda marca de begudes refrescants. En fi, a la psicòloga alternativa no crec que hi vagi gaire més. Potser aniré a la consulta del lama Manel. La susurrerà.